La bruixeria és una activitat econòmica reconeguda a Romania. Bruixes i bruixots paguen els seus impostos a la Seguretat Social romana. Què dirà el tarot? De moment, el ganxo us convida a conèixer la capital de Transilvània, Cluj-Napoca. Quan parles de Transilvània, inevitablement et ve al cap el castell de Dràcula. La seva capital, Cluj-Napoca, és la ciutat universitària més important del país. I ara ens trobem davant de l'Església Catòlica, amb el segon campanar gòtic més alt de Romania. Abraham Iancu, un revolucionari romanès que el 1848 es va oposar a la invasió húngara. Ara, aquest revolucionari té aquesta estàtua en una de les places més importants que hi ha a la ciutat de Cluj-Napoca. Teatre Nacional de l'Òpera, un edifici que forma part del patrimoni de la UNESCO, que al darrere, el Palau de Justícia. Cluj-Napoca manté el nom de la ciutat que va imposar el dictador Ceausescu. Per cert, ja que parlo de Ceausescu, sabeu per què a Romania és tan fàcil avistar ossos? El dictador va prohibir la cacera per poder caçar-los només ells. Ara la població és enorme.